Ara, al març del 2022, tenim una oportunitat de poder planificar el sistema educatiu en els pròxims 9 anys. Hem de començar a ajustar l'oferta de places privades concertades a les necessitats que tenim en el sistema. Actualment estem tancant places públiques per intentar mantenir les places privades concertades. Això és una anomalia que ens distorsiona i ens impedeix aplicar polítiques educatives per millorar el nostre sistema educatiu. Som el tercer país de la Unió Europea amb major escola privada concertada i tampoc som capaços de fer front a l'alta segregació que té el nostre sistema educatiu, tot i que en els darrers anys les subvencions a les escoles privades concertades han augmentat més d'un 250%. Les famílies cada cop demanen més places públiques. La prova està en que en els últims 10 anys la demanda de mitjana a l'escola privada concertada ha caigut més d'un 4%. Moltes famílies han d'acabar passant a la xarxa privada concertada perquè el sistema educatiu no és capaç de donar-los una plaça pública. A més, hem de tenir en compte que al curs 22-23 hem de fer front a una gran davallada demogràfica. Per tant, estem davant d'un moment històric en el qual tenim les eines per poder trobar un equilibri entre l'oferta de places i la demanda existent. Només així podrem començar a lluitar contra la segregació i a implementar mecanismes clars de millora del sistema educatiu i apropar-nos més a països del nostre entorn on s'estan situant de mitjana en més d'un 90% d'escola pública i que, per tant, també les seves dades en quant a segregació escolar, abandonament escolar prematur i taxa de pobresa són molt millors que les que té Catalunya. Hem de recordar que actualment més del 30% del pressupost en educació es destina a l'escola privada concertada i el retorn que estem tenint en la lluita contra les desigualtats socials és molt baix. Quan parlem de combatre la segregació escolar, clarament i l'evidència empírica ens està dient que no ho podem fer, no podem combatre plenament la segregació escolar quan tenim dues xarxes diferents, una que és pública i l'altra que és privada concertada, perquè els interessos de cada una de les xarxes són diferents i, per tant, els poders públics no poden intervenir de la mateixa manera en el sistema educatiu públic que en el sistema privat concertat. Ens està costant molts diners en el nostre sistema i ara és el moment de fer les coses bé, de parar-nos un moment, reflexionar en quin és el sistema educatiu que volem i a partir d'aquí prendre decisions valentes i decisions també pensant en el conjunt de l'alumnat de Catalunya i pensant també en l'escola del futur. No podem seguir planificant les places educatives any rere any tenint en compte els interessos de l'escola privada concertada. Ho hem de fer d'acord amb els interessos del nostre alumnat i de la nostra societat del futur. Tota aquesta informació la podeu trobar al nostre web desconcertades.cat, on podreu trobar tota la informació i totes les dades que us explicaran el perquè la ciutadania ens hem d'involucrar en aquesta renovació de concerts educatius.